Salutacions, companys. Soc el Pep, EA3 Hotel Unió Òscar. Mireu, quan es descarregueu el Codeplug del Zanitone, sigui el que sigui, el Zanitone tots funcionen igual, el Codeplug es programa tots igual i per tant, doncs, l'únic que ens canviaria seria aquí, que és on ajustem el TOT, les funcions de la ràdio, tot això és el que ens canviaria, especialment el que és el teclat. Veieu, aquí teniu l'AT168 i en aquest cas aquí doncs, jo deixo aquesta configuració feta, però l'únic que canviaria doncs, és això amb els altres. Eh, jo faig aquest vídeo i així vosaltres podeu veure, jo ja ho deixo tot això ajustat, però que després podeu vosaltres ajustar, anar ajustant. Jo ara aquí aniria ajustant, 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 tot el que m'interessés i quan d'això doncs, li diria ok aquí, ja quedaria ajustat. Quan carregueu el Codeplug, primer heu d'anar aquí a Setcom, marcar el port com que us ha sortit vosaltres i llavors carregar el Codeplug a la ràdio. Quan carregueu el Codeplug, recordeu marcar aquesta casella i donar-li l'OK. És la llista de contactes digitals. El Zanitone en el mateix Codeplug es pot posar la llista de contactes digitals. Amb les altres ràdios la llista de contactes digitals ve a part. Li donem a l'OK i tardarà aproximadament uns 15 minuts en carregar-ho. Si una vegada hem carregat aquesta llista de contactes digitals, provem el Codeplug i veiem que tot funciona bé, volem afegir un canal, llavors sí que no ens caldrà ja marcar aquesta llista de contactes digitals. Quan tornem a gravar a la ràdio, només gravarem els canals que hàgim posat, les zones que hàgim agregat, etc. I en un minut ho tindreu una altra vegada tot configurat. Llavors el Codeplug queda així, veieu? Zona de hotspot, jo poso aquí aquesta zona i doncs cada un després o ajusteu la freqüència que hi ha o la canvieu. Pallejar, que ja està el repetidor de pallejar s'ha canviat la freqüència, per tant aquí ja està actualitzada. En Nanitone veureu que hi ha una lletra al final. Això serien els TGs, el 60, l'ECO, el 009, el Regional 3, el 08, el 17 de Girona, el 25 de Lleida, etc. Això serien els TGs. Aquí és lot 1 i el 214 d'Espanya. I en el slot 2, no sé, hi ha el TG9 o és igual el TG que hi hagi. Slot 1 i slot 2 ho deixo perquè vosaltres pugueu, des de l'Anitone, marcar el TG que vosaltres vulgueu, manualment. Vull entrar a Argentina Link, és un TG de més de 3 xifres, vaig a l'eslot 2, en el walkie, apreto el 0, en sortida de grup, marco el TG i faig cop de BTT i estic dintre. En el cas de que sigui el 91 mundial, doncs faig el mateix, vinc aquí a slot 1 i faig el mateix. Penseu que així no desconfigurem res del que hi ha aquí dels altres canals. Si dels canals que hi ha aquí, per dir, no voleu alguns canals, que dius jo aquests no els faré servir o no cal que els tingui, podeu agregar a les zones i podeu agregar canals. O els podeu treure. Veieu? Jo ara aquí els trec o els puc tornar a agregar. Simplement m'aniria a la posició aquesta, veieu? I vaig traient canals. Vaig traient tots els que jo vull. Li dono aquí a l'OK i això ja em quedaria només amb aquests canals, aquesta zona. Que en voleu agregar més? Doncs al revés. Tocaríem aquí i li diríem que volem agregar. Vull dir, els canals que vosaltres... Recordeu que per agregar canals, aquí teniu els canals. Si voleu agregar els de Pallejà que vam tret, doncs ara veieu que jo he posat el 7, el 8 i el 9, aquests no em serveixen, perquè no és el de Pallejà. Per tant, tindria que anar a la posició 33 i aquí
Aquests sí. Veieu que hi ha la F en aquest canal? Aquests sí que els puc agregar, perquè són de pallejar. Veieu que hi ha la F, els torno a agregar a dintre i ja està. Què faria ara? Treure aquests, perquè aquests no corresponen al repetidor de pallejar. Els altres porten la F. Bé, ja us dic que la F és perquè no té cap valor, eh? Aquesta F que porta el canal no té cap valor ni un. L'únic que totes les zones, aquí podré cancel·lar, veieu que totes les zones tenen 20, 20, 20, 20, totes són iguales. O sigui, el repetidor que jo he obert ara de Pallejà és igual si obro el del Montseny. Té els mateixos canals. I en canvi aquí hi ha una J al final. Simplement que com que no puc repetir, poso el nom, aquí els dos primers, per jo saber quan posar-los a dintre d'aquesta zona, quan arribo aquí, ja sé que doncs, a la zona del Montseny, quan jo vaig agregant canals d'aquí, veieu? Jo vaig passant els canals i mireu, si ara volgués agregar i fer una zona nova, Olesa, que en aquest cas ja hi és, doncs aquí ja em poso el nom i començaria des d'aquí agregant, agregant, fins que arribés a baix de tot i ja em començaria el Bages. Ja sé que aquí haig de parar slot 2, i a més hi ha la B també, però slot 1 i slot 2 seria per una zona que es digués Olesa, per dir. En aquest cas no cal perquè ja hi és. Veieu aquí? Olesa de Montserrat. Val. Així és com us queden els Anitone. Recordeu també vindre aquí, Ràdio ID List, i posar el vostre indicatiu. Aquí posaríeu la ID, ja t'ho diu, Ràdio ID, o sigui, la vostra ID, 214 39 39, per dir-ho, 39 82, el que sigui. I aquí posaríeu el vostre indicatiu. On te poso el cap, posaríeu el vostre indicatiu. De fet, aquí és igual el que poseu. Podeu posar hasta el vostre nom, si voleu. Jo poso l'indicatiu sempre, hi ha 3 Hotel Unió Òscar, però si voleu posar el vostre nom no passa res, eh? Realment el que us identifica és el número, la vostra ID. Per tant, el corresponsal rep la ID vostra, el número d'ID, i amb ell, en pantalla, li sortirà el vostre indicatiu, no el que poseu aquí, perquè això no ho esteu transmetent, el que transmeteu és la ID. Poseu la ID dintre i doncs ja teniu el Codeplug totalment operatiu ja per d'això. Abans de carregar, posar la vostra ID. O sigui, sobretot això, abans de carregar el Codeplug, anar a posar la vostra ID. Ja el tindríeu totalment operatiu. Que viviu a Barcelona? Doncs bueno, aquí dalt doncs, hi ha els 3 repetidors de Pallejà, del Tibidabo i el de Montjuïc, després venen repetidors analògics, i després ja vindrien els canals en directe i continuaríem. Quan s'acaba la província de Barcelona, que s'acaba aquí el Berguedà, comença la de Girona. Va correlatiu per províncies. Veieu? Comença Girona amb Masella i acabaríem amb Olot. Però si jo, per exemple, Vic, no sé, a Palamós, doncs sé que si vaig a buscar aquesta zona, les zones contigües són les de Girona. El mateix amb Lleida. Si em descarrego aquest code plug i soc de Lleida, doncs una vegada he anat a buscar aquesta zona, ja em segueix tota la zona de Lleida. Si soc de Tarragona, el mateix. Que soc de Reus i em descarrego aquest code plug, doncs molt bé, tinc tota Tarragona aquí dintre, que és l'àrea on el meu dia a dia em moc. També teniu aquesta zona que es diu, que això hi és amb tots els code plug, tot CAT 21460. Vol dir que aquí teniu tots els repetidors de Catalunya posats en una sola zona i hi ha un sol TG, que és el 21460. Això va bé per si viatgeu, us mogueu, podeu anar passant d'un repetidor a l'altre amb més comoditat, perquè sense moure's d'aquí dintre la zona, doncs les teniu totes aquí dintre. Arribaríem a Andorra, si és un company d'Andorra, doncs el mateix que he explicat abans. Aquí hi ha també els repetidors d'Andorra analògics. Si és un company que es descarrega aquest code plug i és un company de València, doncs el mateix. Indicatiu de repetidor, zona de cobertura, Dénia, Alcoi, Benicàssim, etc. Doncs ell, veieu, els TGs estan aquí dintre
i només has de triar i fotre cop de PTT. Recordeu que en el slot 1 sempre hi ha el 214. Després vosaltres ho podeu posar allà on vulgueu o ho podeu editar. Que és un company de ses illes? Doncs el mateix. Eh? Teniu, tant si és un com l'altre, quan acabeu els, els de DMR, teniu els analògics, també. Veieu? Els analògics de València. El mateix tindríeu si aneu a ses illes. Aquí teniu, si aneu a les Balears, teniu els repetidors analògics aquí. I satèl·lits. Si us agrada fer-lo dels satèl·lits, doncs teniu els canals de satèl·lit. Doncs res més, així ens quedaria el code plug i si el descarreu, doncs que sapigueu que està doncs, fet així. Si voleu, per exemple, aquí voleu assignar-li alguna altra funció, doncs jo aquí això no ho toco mai, aquí. Val, veniu aquí, aquí li posem que és digital i aquí ara triaríem, val, i retallat amb TGs. Antigament posava els 1.600 TGs que tenia Brainmaster, però veig una borricada i a l'hora de buscar un TG aquí, doncs ens tornem bojos, perquè, esclar, hi ha 1.600 TGs que potser molts ni els farem servir. I deixat els TGs de parla hispana i els més d'això, però ho he retallat. Veureu que envers els altres codeplugs, si ho heu descarregat, doncs que aquí ho tenim retallat. Bé, ara aquí jo vindria a buscar aquest TG, el 4000, i això què em vol dir? Que el que faig és que aquí aquesta tecla, la número 1, em serveix per fer una desconnexió. Allò que entreu en un repetidor, es connecteu a qualsevol TG i al sortir doncs feu desconnexió. Res més, companys. Doncs espero que us agradi i serà fins al pròxim. No, aviam, no us he dit també. Sí, s'ha agregat el de Pons, val? O sigui, s'ha modificat el de Pallejà, que s'ha canviat la freqüència, però aquí s'ha agregat també el de Vendrell, Vendrell amb DMO, i també el repetidor de Pons. Una cobertura a la zona de Pons, Oliana, s'ha agregat també aquí. També he agregat el de Tortosa, que és aquest aquí baix, EA3 GAP. També l'he agregat, d'acord? O sigui, per lo de més, si es havíeu descarregat els codeplugs anteriors, doncs veureu que és tot bo i igual, però que s'ha repassat tot això i algun fallo que hi havia en els codeplugs que se'n va colar. Doncs ara sí, em despedeixo de vosaltres, que el disfruteu, 73, i fins la pròxima. Pues això.